Segons un estudi de l'Imserso, el 87% de les persones grans volen viure el màxim temps possible a casa seva. És lògic. I des dels diferents departaments de serveis socials es treballa per afavorir aquesta condició a la gent gran. Sobretot des del programa impulsat per la Diputació de la Barcelona Més a Prop. En roda de premsa, l'àrea de serveis a la ciutadania de l'Ajuntament de Sant Cugat ens expliquen que aquest és el full de ruta que volen per a les seves polítiques socials a l'Ajuntament. Conèixer les necessitats de les persones majors de 80 anys. Aquest és l'objectiu de l'estudi que porta per títol els serveis socials més a prop i que pretén ser un programa de detecció i prevenció de situacions de risc, vulnerabilitat i dependència entre la gent gran. La tinent d'alcalde de Serveis a la Ciutadania, Susana Pellicer, i la coordinadora de l'àrea de benestar social de la Diputació de Barcelona, Àngels Noguer, han presentat la memòria 2009-2010 d'aquest programa. Noguer ha extret com a conclusions quins són els principals problemes a què s'enfronta la gent gran en el seu dia a dia. Gairebé la meitat de les persones grans que hem entrevistat tenen por a patir caigudes, pel que és important comptar amb serveis com la teleassistència. Quasi 9 de cada 10 persones grans, un 88%, presenta problemes d'accessibilitat en l'habitatge. Per tant, hem tirat endavant durant l'any 2009 i 2010 un projecte d'arranjaments d'habitatges per gent gran, que bàsicament consisteix en canviar la banyera per plat de dutxa perquè fer-lo més accessible. 3. La meitat de les persones grans necessita suport diari per realitzar activitats de la vida diària, un suport que majoritàriament ho fan les dones de la família. Per tant, cal facilitar també serveis d'ajuda domiciliària i programes de suport a les persones cuidadores. Per a Susana Pellicer, aquest estudi revela els camins a seguir des de l'Ajuntament en matèria de benestar de la gent gran. Moltes vegades parlem de places i de places de geriatria i geriàtrics, i el que ens estan demanant doncs, és poder el màxim de temps viure a casa seva o amb els seus fills. La qual cosa doncs, també crec que aquestes coses, a part de ser un número, ens han de fer pensar quines polítiques fem des de l'Ajuntament, no? I des de tot arreu, no? Per veure com les administracions realment no fem el que ens és més còmode, eh? I a vegades és més car, també, sinó les coses que també estan una mica d'acord amb el que la gent vol. Aquesta memòria també ha permès detectar 4 casos urgents a Sant Cugat de 479 persones entrevistades que ja han estat derivats a serveis socials.